No hi ha pressa, no hi ha pressa. Sí. Vale, quan pugueu. Vale. Soc l'Àngel Camacho, portaveu de la crida LGBTI, i ella és la Vicky, de la coalició Prou Complicitat amb Israel. Avui, amb motiu del 28 de juny, Diada per l'Alliberament Sexual i de Gènere, sortim per 48a vegada consecutiva, 48 anys que portem sortint al carrer per l'alliberament sexual i de gènere. Aquesta manifestació la convoquem des de la crida LGBTI juntament amb una 70ena d'organitzacions i moviments socials que van des del moviment per l'habitatge amb companyes com el Sindicat de Llogateres, del sindicalisme combatiu com la CGT, com la IAC, com la COS, com la Intersindical, del moviment ecologista com Futuro Vegetal o com l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, i les reivindicacions que tenim en la dia d'avui són tres, fonamentalment. En primer lloc, la lluita per la llibertat del poble palestí. Entenem que l'estat genocida d'Israel ens utilitza el col·lectiu LGBTI de manera il·legítima per netejar-se la imatge i justificar el genocidi de tot un poble, per deshumanitzar el poble palestí i així poder justificar la seva política racista, colonial i d'apartheid, i ara més que mai genocida, i per tant el primer motiu pel qual sortim al carrer avui és per dir que no en el nostre nom, no al genocidi en nom del col·lectiu LGBTI. En segon lloc, sortim també per plantar cara a la crisi ecosocial que vivim ara mateix. En un moment en què el canvi climàtic està més accelerat que mai per culpa de l'acció del capitalisme i de les grans empreses, creiem que cal plantar cara. Creiem que per tenir un món vivible on podem viure lliurement la nostra sexualitat i les nostres identitats és molt important plantar cara a aquesta crisi ecosocial, i per això ens manifestem de la mà d'aquestes organitzacions ecologistes. I en tercer lloc, sortim al carrer per defensar els drets LGBTI, evidentment, i tenim dues reivindicacions clau. Una és l'aprovació immediata de la llei trans catalana, que va quedar paralitzada amb la convocatòria d'unes noves eleccions. Venim d'una llei trans espanyola retallada i per tant volem que es garanteixin els drets de les persones migrades i no binàries. I en segon lloc exigim la reversió de les retallades en l'àmbit de la salut. S'ha anunciat per part de l'ICS, per part de la Generalitat, el tancament de 13 dels 14 centres d'atenció a les ITS, a les infeccions de transmissió sexual, precisament en l'estiu, en un moment de massificació a la ciutat, en un moment de màxima presència del col·lectiu LGBTI, i per tant exigim que es reverteixin aquestes retallades. Pel que fa a la manifestació d'avui, seguirà el recorregut habitual. Fa 48 anys que recorrem les Rambles, des que l'any 77 va convocar el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, i seguirem el recorregut habitual, que seguirà al carrer Palai, la Rambla, a Ferran, i acabarem a plaça Sant Jaume amb la lectura del manifest. En posterioritat tindrem aquí la tradicional festa popular, i en aquest sentit també volem deixar molt clar que ens desmarquem del Pride Barcelona. El Pride Barcelona no és un esdeveniment activista, no és un esdeveniment militant ni polític, sinó que és una gran desfilada comercial del capitalisme rosa, d'empreses immobiliàries, d'empreses hoteleres, d'empreses de l'oci nocturn, que no estan vinculades als nostres drets, que l'únic que volen fer és negoci, pinkwashing i homonacionalisme. Són les empreses que ens desnonen, són les empreses que fan pujar el preu del lloguer aquí a Barcelona i són les empreses còmplices del genocidi a Palestina. Per tant, ens desmarquem d'una manera molt clara del Pride Barcelona, que fa només 15 anys que es du a terme, des que és rendible econòmicament. Nosaltres sortim sempre que ha estat necessari pels nostres drets, des de fa 48 anys. I ara donaré pas a la Vicky, de Prou Complicitat amb Israel. Vale, jo soc la Vicky Moreno, soc de Dones... Ai, perdona, espera't, el cable que no es trepitgen per aquí. Soc la Vicky Moreno, de Dones per Dones Feministes Antimilitaristes, de Cala Dona, formem part de la coalició Pro Complicitat, i com a tal, en principi, com a tal coalició, donem total suport al col·lectiu, a la manifestació d'avui, això per descomptat. Des del moviment de solidaritat amb Palestina, el qual està integrat per la coalició Pro Complicitat amb Israel i la Comunitat Palestina de Catalunya, seguim posant al centre de les nostres reivindicacions, a les nostres institucions, la fi de les relacions i la fi del comerç d'armes amb Israel. Com hem estat dient des de fa mesos, considerem que aquestes dues mesures s'han d'implementar de manera immediata com a primer pas per aturar el genocidi contra el poble palestí. Avui aprofitem els actes reivindicatius del Dia de l'Orgull Gai Crític
i les reivindicacions a escala global dels drets de les persones LGTBI, per organitzar conjuntament aquesta manifestació al costat de la Crida LGTBI, un moviment que, com ja sabeu, fa molts anys que té un paper actiu i significatiu des del moviment de solidaritat amb Palestina a Catalunya i arreu del món, i també per al moviment feminista. Amb la crida, avui la Crida LGTBI, la Coalició Pro Complicitat amb Israel i la Comunitat Palestina de Catalunya denunciem un cop més la campanya del rentat d'imatge a través de la qual Israel es presenta al món com el defensor dels drets de les comunitats LGTBIQA+. Una estratègia de propaganda, absolutament propaganda política, de rentada d'imatge que apliquen les institucions israelianes per ocultar la neteja ètnica, els crims de lesa humanitat, el genocidi, l'assetjament i l'exclusió que pateixen les minories religioses, racialitzades, ètniques, culturals i les dissidències de sexe, de gènere, de qualsevol tipus. Com pot ser que un estat que presumeix de ser un estat garant dels drets i democràtics negui absolutament tots els drets a la població que té al seu costat com la població palestina? Això no pot ser considerat un estat democràtic, sinó un estat totalment racista, colonialista i tot el que voleu afegir-li. Després de més de 8 mesos d'ofensiva contra la Franja de Gaza, més de 35.000 persones han estat assassinades, milers de persones desplaçades, i entre les persones mortes encara no se saben quantes han quedat sota les runes. La quantitat, uns 17.000 criatures també assassinades. No únicament s'assassinen les persones, sinó que destrueixen allò més elemental per poder sobreviure a la vida quotidiana. L'aigua, la cultura, les esglésies o les mesquites en aquest cas, escoles, hospitals, volen destruir absolutament tota l'existència del poble palestí. Amb els ulls posats en el genocidi de la Franja de Gaza, Israel ha intensificat la repressió a Cisjordània, a Jerusalem i en tota la Palestina del 48. En els últims mesos, el nombre de detencions ha estat d'unes 10.000 persones. Aquesta situació solament és possible amb la complicitat de la comunitat internacional que continua proporcionant suport polític, econòmic i militar al règim colonial israelià i garantint la seva impunitat, mentre s'ignora les seves pròpies responsabilitats legals i silencia i reprimeix l'onada de solidaritat al poble palestí que des de fa mesos omple els carrers amb milers i milers d'actes i milers de manifestacions. Per acabar, avui, en ocasió del 6è dia de mobilitzacions de l'àmbit estatal, en el marc dels actes de les reivindicacions de l'orgull gai crític, posem de nou les reivindicacions del moviment de solidaritat amb Palestina i les organitzacions que integren la Red Estatal contra l'Ocupació, RESCOP, amb les sigles, per exigir al govern espanyol que treballi activament per aconseguir un alto-foc immediat i permanent i que detengui el genocidi, que posi fi al comerç d'armes i de tota la tecnologia militar i de seguretat, compra i venda i trànsit d'armes amb Israel, que trenqui les relacions diplomàtiques, institucionals, econòmiques, esportives i culturals amb Israel. Només amb la solidaritat de tota la població i les mobilitzacions que estan fent s'aconseguirà que realment s'aturi aquest genocidi. I, com diem, Free Palestina, visca Palestina lliure. Si Palestina no és lliure, els pobles no són lliures. Merci. Gràcies. Perdó.